Això és Diseño Japón i aquesta és la meva xerrada amb l'Andros Guiradó, un desenvolupador creatiu amb una llarga trajectòria en el món digital. I és que pocs catalans han tingut l'oportunitat de treballar al Japó i embarcar-se en un projecte digital per a una empresa líder com Inditex. En aquesta xerrada parlarem amb l'Andros sobre com va ser la seva experiència professional a Tòquio just quan va passar l'accident nuclear de Fukushima al 2011. Bona tarda, Andros. Com estàs? Hola, bona tarda, molt bé. Moltes gràcies per participar en una de les xerrades de Diseño Japón. Tenia moltes ganes de parlar amb tu amb calma i m'alegra que puguis dedicar una estona del teu temps. Les persones que ens escolten potser no ho saben, però l'Andros i jo som actualment companys de feina i ens vam conèixer fa 9 mesos que vaig començar. 9 mesos. Però abans de treballar junts, l'Andros va fundar una empresa a Catalunya pionera en la creació de projectes digitals per a grans marques anomenada CocoBongo. El nom mola, eh? Sí. En aquesta empresa es fusionava la creativitat, l'art, el disseny i la tecnologia per desenvolupar projectes i campanyes on la interactivitat era un pilar fonamental. A més, l'Andros ha estat professor de disseny web a l'Isaba i ha format part del jurat als Premis Laus i als Favorite Website Awards. També ha treballat per marques molt conegudes, com ara Sony PlayStation, Danone, Camper, Coca-Cola, BMW, Fontvella, entre moltes altres, creant experiències digitals que sovint anaven molt més enllà del que és el contingut web, ja que algunes d'aquestes experiències també s'han fet, diguéssim, en entorns físics on la gent podia interactuar amb aquestes plataformes digitals, no? Andros, segons la teva descripció a LinkedIn, et defineixes com un exdissenyador gràfic de Barcelona que el 2001 va fer el salt al desenvolupador web i que la teva especialitat és el front-end experiencial, que requereix una atenció especial als detalls com les animacions, el 3D, la visualització de dades, els mapes interactius, els motors de física o, diguéssim, qualsevol altre repte visual complex. Que, clar, qualsevol que ens estigui escoltant deu pensar i tot això què és, no? En general, et veus reflectit en aquesta descripció? Sí. Jo fa 20 anys vaig estudiar disseny gràfic, però vaig descobrir que no se'm donava gaire bé i, en canvi, de forma autodidacta vaig començar a estudiar programació web i vaig veure que això se'm donava millor. I llavors, sí, vaig fer el salt. Llavors, no sóc dissenyador gràfic, pròpiament dit, però sí que conservo aquell ull especial que tenim els dissenyadors gràfics per saber diferenciar quines coses funcionen i quines no. Entenc molt bé la manera de pensar dels dissenyadors gràfics, quines coses els hi preocupen, que si el tamany de la tipografia, el margin, totes aquestes coses que moltes vegades en un entorn laboral més típic, a vegades els programadors els hi has d'anar molt a sobre per ajustar aquestes coses i, en canvi, a mi, sense que ningú m'ho digui, ja sé quines coses queden bé i quines no queden bé. Llavors, és una cosa que em permet treballar. Sí, podríem dir que tens aquesta sensibilitat també estètica. Jo almenys ho he pogut observar, que és molt curiós, que és molt propi de l'empresa on treballem, que, clar, tenim uns perfils de desenvolupadors que són molt creatius. No és com una clàssica consultora que són bons programadors, potser, però els hi falta potser aquesta sensibilitat estètica, aquest coneixement, que aquí, com tu bé dius, tenim, no? Sí, aquí tots els programadors diria que som creative developers, o sigui, som programadors creatius i són programadors que no ens passen el disseny ja fet i l'hem de clavar, sinó que som programadors que estem des de les primeres fases del projecte, treballant amb els creatius i amb els dissenyadors i aportant idees o ja preveient quins problemes o quines solucions podem aportar en el projecte. En resum, podríem dir que tens una extensa trajectòria professional en el món de la creació digital i, des del meu punt de vista, sense cap mena de dubte, l'empresa que vas fundar, CocoBongo, va ser un dels referents digitals al país, i això ho dic perquè jo sé que algunes campanyes que heu fet, o sigui, jo recordo quan era bastant més jove,
quan ens vam conèixer i em vas explicar alguna campanya que havíeu fet, clar, jo flipava, perquè dic, hòstia, jo això ho he vist quan era petit, adolescent, no? Així que m'atreveixo a dir que realment éreu uns pioners al principi que, bueno, 20 anys de trajectòria són molts. Sí, són uns quants. No sé si pioners, perquè realment érem un estudi superpetit, vull dir, érem 4 persones. Si veiessis les primeres oficines que teníem, o sigui, realment era... Però, bueno, semblava una mica el sueño americano aquell, no?, de que començaven en un garaje, doncs nosaltres igual. Però avui no només parlarem sobre el teu currículum, Andros, avui acompanyarem l'Andros fins a Tòquio i descobrirem directament a través dels seus ulls com va ser l'experiència de treballar amb una cultura completament diferent com és la japonesa, creant una instal·lació digital per l'empresa Inditex en un dels barris més importants del consum i oci jove de la capital nipona, que és Shibuya, en un moment tan greu com va ser l'accident nuclear de Fukushima. Sí, va ser un dels nostres projectes estrella, un dels projectes que recordem amb més carinyo. I sí, va ser tota una experiència perquè, bueno, per desgràcia va coincidir amb aquesta catàstrofe, però sí, va ser un projecte que ens va marcar. Ara en parlarem d'això, però abans, tornant una mica a l'empresa que vas fundar, Cocobongo, clar, tu tenies aquesta empresa el 2003. Perquè la gent ho entengui, perquè aquí hi ha diferents tipus de perfils que ens escolten, si li haguessis d'explicar a algú que va pel carrer què fèieu, com li explicaries? Que nosaltres érem un grup d'animadors, dissenyadors, il·lustradors, que ens agradava l'animació. En aquell moment acabava d'aparèixer Flash, que era una eina que et permetia fer webs sense saber programar. Llavors, clar, permetia a molts dissenyadors fer el pas a fer webs, que és una cosa que avui en dia ja és una mica més difícil, però en aquella època doncs, permetia, l'eina aquesta de Flash et permetia doncs, fer una web que podies vendre a un client i funcionava. I llavors nosaltres doncs, com que ens agradava fer animacions i microanimacions, doncs vam entrar en el mercat fent webs, però que tenien aquesta capa extra, no?, de microanimacions o d'experiències interactives una miqueta juganeres. Eren webs que a vegades estaven a mig camí entre un joc o una web. I això és el que vam fer la majoria dels anys, va ser la nostra especialitat, les webs experiencials, que li dèiem. I el teu rol en aquella època quin era exactament? Perquè tu has dit que eres dissenyador, després no... Bueno, dintre del col·lectiu aquest de dissenyadors, que al final érem tots estudiants de disseny o il·lustració, jo vaig ser el que em vaig aficionar a la programació i doncs al final, sense donar-nos compte, doncs érem una empresa i jo era el programador de l'empresa, l'únic que hi havia. Llavors, sí, era un director tècnic, o un programador, un webmaster, el que... Una mica de tot, no? De tot. I, clar, el podcast es diu Diseño Japón, no? I una de les coses que havíem parlat off the record era que tu vas tenir una experiència allà força interessant, que és la que compartirem avui amb les persones que ens escolten. Però, clar, m'agradaria entendre una mica com va començar la teva experiència al Japó com a dissenyador / desenvolupador, és a dir, com vas arribar tu al Japó? És a dir, com va sorgir aquesta oportunitat? Clar, primer, ja no només que sigui al Japó, que això és una cosa ja era estranya per nosaltres. Per què era estranya per vosaltres? Nosaltres no havíem treballat mai a l'estranger. Nosaltres mai a l'estranger, era tot nacional. Els nostres clients eren 90% Barcelona, Madrid, algun projecte vam fer per alguna agència de Londres. Més endavant sí que vam treballar per als Estats Units i tal, però en aquella època diria que no havíem treballat mai per l'estranger, realment. I tampoc havíem fet cap instal·lació interactiva. O sigui, nosaltres fèiem webs, algun projecte sí que havia acabat sent una pantalla interactiva, que al final era un... En un entorn físic, dius. Sí, però al final era un fork de la web traslladada a una pantalla interactiva, que seria com un iPad gegant, perquè ens entenguem, que en aquella època no hi havia iPads. Llavors, bueno, fer que fos tàctil amb el dit i tal, doncs era una capa extra que se l'havia de fer, però allò era el més físic que havíem fet mai. Clar, això que dius és important, perquè ara has dit una cosa que potser alguna gent que ens està escoltant diu, què dius, que no existien iPads? Clar, vosaltres feu experiències quan no existien ni els iPads, per tant, havíeu de buscar formes
per les quals la gent interactués amb una pantalla quan encara no existien les tablets. Sí, bueno, hi havia maneres de fer-ho, però eren molt experimentals. El 2011 sí que havia sortit de l'iPad, però feia com un any que havia sortit, ningú Ja feia tenia. res, clar, no era... Vull dir, la gent ja començava a saber el que era una pantalla TAC, però... Però vosaltres ja experimentàveu prèviament. Sí, ens agradava jugar amb la tecnologia a vegades, o perquè t'ho demanava un client i és el que hi havia, i mira, et tiraves a la piscina, però no... Tampoc érem una empresa que tingués els últims gadgets, ni les... Vull dir, al final sempre hem après sobre la marxa. Teníeu la vostra curiositat, entenc, i les ganes d'experimentar. Sí, les ganes, sí. I aquesta oportunitat que dius que va sorgir al Japó, clar, perquè aquí, compte, hi ha dues coses, o sigui, força xules. Em dius, no havíem treballat mai a nivell internacional, diguéssim, vale, Londres no compta, vale? Europa no cuenta. Factor 1, no? Àsia, mai havia sonat la campana per anar a Àsia, i el factor 2 és que era una experiència digital física totxa, per dir-ho col·loquialment, que tampoc havíeu fet mai, no? I, clar, com passa tot això? És a dir, qui contacta amb vosaltres? Per què? O sigui, com succeeix tot això? Dintre de l'estudi, la Ruth, que era la dissenyadora gràfica de l'estudi, la seva parella era freelance i era, en castellà es diu escaparatista, bueno, la gent que fa aparadors de les tendes. La gent que fa... Sí. Dissenyador d'aparadors de tendes i interiorista. I treballava com a freelance per Inditex fent l'interiorisme d'algunes tendes del grup Inditex. Zara, no me'n recordo quines eren les altres, però bueno, Bershka era una de les d'Inditex. I ell sí que havia viatjat una mica per Europa i per alguns llocs, això, fent el disseny de les tendes de l'interior. I llavors li va caure aquest megaprojecte que va ser el de fer l'interiorisme del buque insígnia, el flagship, que se'n diu, que és, era la primera tenda de Bershka de tot Japó, que estava ubicada a Shibuya, a 2 carrers del famós Pas de Zebra, aquell tan famós. Que passen milers i milers... Bueno, potser crec que més d'un milió de persones al dia passen per allà, sí. Doncs era un edifici de 4 plantes, o sigui, tota la tenda de Bershka eren 4 plantes, doncs era fer tot l'interiorisme d'aquella tenda. I el briefing era, perquè bueno, Shibuya, per qui no ho sàpiga, és aquella... Com veus les típiques imatges de Japó amb els neons i... Els neons, la gent caminant amunt i avall, pel pas de zebra aquell gegant... El lloc més futurista del món. Sí. Doncs el briefing era, volem fer la tenda més futurista de Shibuya. I llavors l'Àlex ens va dir... Ostres... Qui era l'Àlex? L'Àlex era l'interiorista. L'interiorista, sí. Ens va contactar amb nosaltres, ja érem amics, ja ens coneixíem, però no havíem arribat a treballar mai junts, si no recordo malament, i ens va demanar, hòstia, m'han demanat l'interiorisme d'aquesta tenda, podem afegir una capa tecnològica al disseny de l'interior? I li vam dir, i tant, saps? Però... I tant, ja veurem què fotem, però vaja, o sigui, ens tirem a la piscina, no? Sí, ell ja tenia algunes idees i tal, però sí, al final aquest va ser el briefing, ens va dir, us apunteu? I vam dir, ostres, doncs i tant. Perquè ens entengui tothom, quan parlem de l'interiorisme de la botiga, que clar, deies, és una botiga de Bershka, 4 plantes, molt a prop del centre de Shibuya, que és el barri més també sorollós, hi he estat uns quants cops allà, més guiri també, però també ho podem dir. Ara és molt més guiri que abans, ja us ho dic. I clar, no és l'interiorisme digital de les 4 plantes, i quan parlem d'interiorisme digital, perquè la gent ens entengui, a què ens referim? Què vols dir? Sí, doncs ell s'encarregava, per exemple, de on van els maniquís, o les parets on van penjats alguns productes o alguna cosa, doncs ell s'encarregava d'encarregar potser un dissenyador industrial o un escultor, o ho feia ell, s'encarregava de donar-li aquell look and feel en el projecte, saps? Doncs afegint-hi elements físics. I doncs, per exemple, en aquest projecte la seva idea era, no sé per què, ara no recordo, el fil conductor del projecte eren els hexàgons, no recordo ara per què, i llavors va començar a construir uns hexàgons grossos de metall que anaven per tota la tenda a mode decoratiu,
I llavors un dels encàrrecs que teníem nosaltres era, dintre d'aquests hexàgons, hi havia com una finestreta on hi havia una pantalla, doncs era ficar les animacions que anirien a dintre d'aquelles pantalles que estarien tot el rato corrent. O, per exemple, l'aparador que dona al carrer, en aquest cas, doncs es va decidir que no fos un aparador on posar uns maniquís ensenyant la roba, sinó que serien unes pantalles, eren uns aparadors que feien com 3 metres d'alçada per 2 metres d'amplada, doncs es va proposar que fossin pantalles i que hi haguessin corrent allà unes animacions en 3D i des del carrer es veiés això. I després hi havia, a la tercera planta, era tot de complements, em sembla, i sabates, i llavors se'ns va encarregar fer un terra interactiu. Llavors aquesta era la part que a mi em tocava fer. Un terra interactiu, per qui no ho sàpiga, hi havia un projector en el sostre que projectava unes animacions en el terra i amb un detector de persones, per dir-ho d'alguna manera, que quan un usuari passava per allà caminant interactuava amb l'animació. I llavors, clar, això comportava haver d'instal·lar coses en el sostre, càmeres, projectors, una sèrie de coses. Llavors, al principi, el plan del projecte era que jo i l'Àlex anéssim una setmana abans, perquè l'edifici estava en obres, l'edifici s'estava construint encara, i quedaven com 2 o 3 setmanes per la inauguració, la gran inauguració, i llavors nosaltres havíem d'anar per veure l'espai, perquè tot aquest interactiu, totes aquestes animacions s'havien estat fent aquí a Barcelona durant 2 mesos o 2 mesos i alguna cosa, però després hi havia 2 setmanes en les que s'havia d'anar in situ a instal·lar això. O sigui, perquè ho entengui, llavors vau tenir com un procés creatiu dins de l'empresa, on vau fer, en base una mica a les instruccions d'Inditex, el que es volia fer a la botiga de Bershka, però clar, vau dir, clar, això ho hem de provar allà, no? Sí, també es va provar a Barcelona abans. Primer es va provar aquí a Barcelona? Sí, perquè una part dintre del que és la tecnologia, hi havia una part que nosaltres no sabíem fer, però ho vam encarregar a una empresa externa, que era d'aquí de Barcelona, que sí que tenia unes sales preparades ja per poder experimentar amb aquest prototip, podríem dir, no? Tenien ja unes estructures, amb un projector en el sostre, llavors cada X temps anàvem allà a les oficines de Barcelona i provàvem l'interactiu, clar, en un entorn ideal on les coses es veuen d'una manera... Clar, en principi... Clar, del que et diuen que serà el lloc a el que després et trobes hi ha un... Ara entrarem aquí, perquè el vostre viatge, el primer viatge que fèieu al Japó, l'objectiu era fer la instal·lació o comprovar la zona primer? Era comprovar la zona i anar començant a preparar el terreny, ja et dic, instal·lar coses en el sostre, físiques, com pot ser el projector i tal, decidir... O sigui, ja anàveu, diguéssim, a instal·lar també... Clar, decidir el lloc exacte on posar aquestes coses... I provar ja el prototip que teníeu, entenc, i veure com quedava i tal. Exacte, i guanyar una mica de temps. I havies estat mai al Japó? No, jo no havia estat... Jo, el més lluny que havia estat era, crec que Amsterdam o Itàlia, no havia viatjat mai tan lluny. No havies viatjat mai tan lluny? Res. Com va ser la vostra arribada a Tòquio? Perquè, clar, m'estàs dient que no havies viatjat gaire? M'has dit Amsterdam, Itàlia... Clar, anar a Tòquio, aviam... Jo, en el meu cas, he tingut la sort de viatjar a uns quants llocs i quan viatges a Tòquio per primer cop, provoca un cert... Impressiona, no? Impressiona molt. Però, clar, la teva arribada com va ser exactament? Clar, l'Àlex tenia molta més experiència fent viatges per feina i havia fet altres instal·lacions on s'enduia equips de fusters o el que fes falta. Ella tenia més experiència d'això i feia una mica de project manager. Llavors, jo en aquesta part anava una mica més tranquil perquè sabia que ell controlava tot el tema de viatjar i tal. Però sí, clar, vas amb nervis, a part era un viatge molt llarg, en total de porta a porta, no sé si eren com 24 hores o així de viatge, sortint a les 5 del matí, fent escales a París, vull dir, era un follon. Però en realitat ho vius amb nervis i il·lusió, perquè la feina gorda, diguéssim, parlant malament, ja estava feta. O sigui, nosaltres anàvem allà a instal·lar l'interactiu i en principi no havia de passar gran cosa. I, clar, què vau fer al sortir de l'aeroport? Clar, en allà la teva principal preocupació en aquell moment és que surti la teva maleta, saber quin autobús has d'agafar,
Però vull dir que quan viatges, en aquell moment la teva preocupació és aquella, saber com anar de l'aeroport al lloc on has d'anar, perquè, clar, sembla molt obvi, però tu quan arribes a Japó tot està escrit en japonès. Tu no és com quan viatges aquí a França, tio, que entens tots els cartells, pots xapurrejar alguna cosa amb el taxista. Allà no, allà al Japó, a més, jo anava amb la idea de que xapurrejant una mica d'anglès allà et podies moure. I això és un clàssic, la majoria de gent pensa que saben alguna d'anglès, però saben però poc. No, molt però és poc. que no et serveix de res l'anglès al Japó. A Japó, o sigui, ningú parlava anglès, a l'aeroport una miqueta, però la que surts de l'aeroport, el conductor de l'autobús, vull dir, res. I clar, tens com la sensació d'estar perdut tota l'estona. I en aquell moment la nostra preocupació era aquesta, era arribar a l'hotel, arribar al lloc. Va anar primer a l'hotel, llavors a l'arribar? Si no recordo malament, sí, vam anar a l'hotel, primer vam fer el check-in, vam deixar la maleta i de seguida vam agafar el metro i vam anar al lloc per bueno... Ja directament vau arribar, deixem les coses a l'hotel i ja anem a la botiga de Shibuya, que ja tela, anar primer de tot allà, perquè... Bueno, a mi el que m'agradaria saber també és què és el que més et va cridar l'atenció a l'arribar a Tòquio o al barri de Shibuya, clar, perquè estic convençut... Clar, nosaltres vam agafar, no recordo, vam agafar un autocar que anava des de l'aeroport. El que més em va cridar l'atenció al principi, perquè l'aeroport està com a les afores, bueno, evidentment que està a les afores, però vull dir, està en un lloc que hi ha molt verd, hi ha arbres i tal, i clar, anàvem amb autocar, o sigui, estaves veient el paisatge i de cop i volta comences a veure ciutat durant una hora de trajecte fins que arribes a l'hotel, que el teníem a Shinjuku, i recordo com durant una hora només veure edificis, que és una cosa que aquí no passa. Tu aquí agafes a Barcelona, agafes el cotxe, surts i en 20 minuts ja deixes de veure ciutat i comences a veure muntanyes. I allà no, allà podies estar una hora sencera sense deixar de veure ciutat. I és una cosa que em va xocar molt. En aquell moment és el que em va cridar l'atenció. Això, que conduïssin per l'esquerra també, em va xocar, no ho havia viscut mai. I aleshores arribes a Shinjuku, a un hotel de 25 plantes d'alçada, tot rascacels, gratacels, perdó. Sí, xoca una mica, però bueno, o sigui, més o menys això ja és el que ens esperàvem. Clar, és que sembla també com molt obvi, però vull dir, quan mai has sortit d'Europa i vas a un país asiàtic, veure, o sigui, que tothom sigui asiàtic és una cosa que t'esperes, però realment és com... És xocant. O sigui, que tu ets allà, almenys, érem els únics occidentals i notaves una mica les mirades, no? Una mica com si tu fossis l'exòtic, saps? Com per tu tot és exòtic. Què fas aquí, no? Però tu ets l'exòtic allà i això em va xocar. I llavors... Clar, vau sortir de l'hotel, vau dir, va, anem a Shibuya a veure l'edifici, dir que estem aquí, no? Anem a agafar el metro, això també em va xocar una mica, el metro aquell, perquè era caòtic i ordenat al mateix temps. O sigui, la gent allà anava tothom de cul, anaven corrent amunt i avall, moltíssima gent, molta més de la que et pots trobar aquí, però, per exemple, em xocava o sigui, ningú es xocava. La gent anava caminant superràpid, creuant-se entre si, però tothom supereducat i ningú es trepitjava, ningú s'empenyia. És una cosa que em va fer gràcia veure l'ordenats que eren per tot. Tinc entès que el grup tèxtil Inditex, doncs, és el que em comentaves abans, volia inaugurar aquesta botiga de Bershka al Japó, no? I que era un edifici de 4 pisos, crec que eren uns 1.000 metres quadrats, que Déu-n'hi-do. I bueno, la idea és això, no? Era posar el màxim de tecnologia audiovisual en aquest interiorisme, no? Perquè els futurs clients visquessin una experiència de compra excel·lent. Que per qui no ho sàpiga, la marca Bershka tenia com a objectiu amb aquest edifici botiga nova representar un punt de trobada entre la música, l'art de carrer i la moda juvenil, on es poguessin veure vídeos, escoltar música o llegir revistes. En resum, una botiga on l'experiència d'anar de compres es convertia en una immersió, podríem dir, sociocultural en l'estètica jove del segle XXI, no? I, evidentment, com tu deies molt bé al principi,
molt moderna, no? Molt futurista. Sí, això ja quan vas per Shibuya ja és algo que veus una mica, que totes les tendes competeixen una mica entre elles per intentar ser la més moderna i el que tu dius, ser una mica més que una tenda, ser llocs on la gent, que això també va molt amb la cultura, no sé si japonesa o de Tòquio, però o sigui, la gent va és una societat una mica molt consumista, però que van a passar el dia a tendes. No a comprar, sinó a passar l'estona a tendes. I llavors aquest edifici competia això amb altres per ser un lloc com molt acollidor per anar a passar la tarda, per exemple. Sí. No, és cert aquesta part, sí que almenys Tòquio és una ciutat profundament consumista, hi ha 1.000 botigues per tot arreu, i sí que és cert, jo crec que hi ha una cosa que és molt interessant que has dit, que és que les botigues competeixen molt per aviam qui crida més l'atenció, especialment a Shibuya. Aquí també, però aquí és molt diferent, aquí és més soft, sí. Però allà és força més radical. Que abans comentaves que la vostra missió a Tòquio, què havíeu de fer exactament? Havíeu d'anar a la botiga, provar, entenc, aquesta experiència que havíeu dissenyat i provat aquí a Barcelona, no? I, clar, quan arribeu a l'edifici, com era aquest edifici de Bershka, a part de les 4 plantes? Quins eren els vibes quan vau arribar allà? Clar, després nosaltres agafem el metro, eren 2 parades fins a Shibuya, ens baixem a Shibuya, que per qui no ho sàpiga, l'estació de metro està just en el pas a zebra aquest tan bèstia, o sigui, ja arribes i allà sí que és com una bufetada a la cara, com veus l'edifici que hi ha de l'Starbucks tan gros, amb imatges allà, amb animacions, la quantitat de gent que hi ha allà. Llavors, una cosa que em va xocar molt va ser o sigui, aquí les botigues i els restaurants estan sempre a la planta baixa dels edificis, no? I a les plantes superiors són vivendes. I allà no, allà podies tenir un edifici de 10 plantes i les 10 plantes una era una tenda, l'altra era un restaurant, l'altra era jo què sé, el que fos, i havies d'anar mirant cap amunt tot el rato per saber què hi havia. I era una cosa que allà és molt exagerat, o sigui, pots arribar a veure un edifici de 10 plantes i dir, hòstia, hi ha un restaurant a la planta 9. Sí que és cert. I entres, et fiques en un ascensor i arribes a la planta 9 i és un restaurant. És cert que això és una de les coses que més xoca quan hi viatges, que sí, que en un mateix edifici poden haver-hi plantes, pot haver-hi una bolera a la tercera planta, sí, una pista de golf a dalt, un minicamp de golf a l'última planta i al mig una discoteca. Sí. I clar, arribeu a l'edifici i què? O sigui, què veieu? Quins són els feelings? Què està passant allà? Clar, primer veiem l'edifici. Estaven obres, encara. Estaven obres, estaven ja fent la façana. Era molt impressionant. L'edifici, a més, estava situat en un carrer que al final del carrer el veies, te'l trobaves de cara, i estava pintat de groc verdós, fluorescent, molt, molt cridaner. Era com molt imponent a l'edifici aquest. Que si voleu, podeu buscar, per als que ens esteu escoltant, podeu buscar perfectament a qualsevol web per Google Bershka, Shibuya, edifici, i el trobareu ràpidament, amb aquest color groc, cridaner, no? molt elèctric. Sí, era molt fluor, molt bèstia. Llavors, després de la primera impressió de la tenda dalt, doncs, clar, entrem, i aquí va ser quan hi havia molta gent, hi havia molts fusters, molts lampistes que eren gallecs, perquè molta gent eren espanyols. Bueno, o sigui, m'estàs dient que Inditex havia enviat molta gent d'Espanya allà a treballar. Sí, molts treballadors eren... No eren japonesos? No, eren espanyols, gallecs. I vull dir, hi havia molts espanyols allà treballant, 50-50. La meitat de la plantilla eren treballadors autòctons i l'altra meitat eren amb espanyols. Clar, imagino que ells es coneixien com era el disseny d'aquestes botigues i clar... Exacte. Era la primera que es feia a Japó, però al final es replica el disseny de les altres tendes que es fan a tot el món. Llavors entenc que el jefe d'aquests equips doncs, els enviaven allà perquè eren treballadors de confiança que podien fer-ho ràpid. I què, entreu i què passa? Clar, entrem, ens presenten algunes persones i tal, i llavors veiem que tothom ens mirava com raro, com dient què feu aquí? No? I nosaltres ja sabíem que ells sabien que nosaltres anàvem a arribar, però com amb cares com de sorpresa, i ens va dir, ostres, com és que us han deixat venir? I nosaltres vam dir, què? Com que si ens han deixat venir? No estàvem entenent res.
Clar, aquí, quan dius com és que us han deixat venir, per què ho dius? Clar, perquè nosaltres vam arribar el dia 12 de març del 2011 i, clar, havíem estat volant durant quasi 24 hores i no ens vam enterar del que havia passat el dia 11. Va ser el dia del terratrèmol. El dia del terratrèmol. El tsunami, que després va acabar provocant l'accident a la central nuclear. I nosaltres no ens havíem enterat de res d'això. Nosaltres vam arribar allà i, clar, ens van dir com és que us han deixat venir? Nosaltres, i llavors ens ho van explicar els espanyols allà, van ser els que ens ho van explicar, ens vam quedar a pedra i van dir... Perquè des que vau sortir de l'aeroport fins que vau arribar a la botiga... No vam mirar cap tele, ni vam comprar cap diari. Clar, nosaltres estàvem preocupats en agafar el bus, el tren, no estàvem pendents d'això. Tampoc teníem internet, no és com ara que tens roaming a tot arreu o de seguida el primer que fas quan arribes a un lloc és comprar-te una targeta SIM i començar a mirar Twitter. En aquella època teníem mòbils, teníem smartphones, però fèiem servir el WhatsApp i tal. Sí. Però, vamos, en aquella època, fins que no arribaves a l'hotel i tenies wifi, la resta del dia no tenies internet al mòbil. Clar, en aquell moment no era Fukushima, en aquell moment havia sigut el terratrèmol al nord de la illa i, clar, nosaltres vam preguntar, ostres, però un terratrèmol, vull dir, sabíem que hi havia... No és res nou, no? O sigui, al Japó ja sabem que hi ha terratrèmols. Ja sabíem que terratrèmols n'hi havia sovint i que els edificis tenen amortiguadors, estan molt preparats... Bueno, no és una cosa que ens preocupés, però clar, ens van dir, no, és que ha sigut un terratrèmol dels més heavies dels últims 10 anys i vam dir, hòstia, però i aquí a Tòquio? No, aquí a Tòquio s'ha notat una mica, ens van dir, només han caigut uns quants vidres, alguns gratacels, però no hi ha hagut cap víctima mortal. Això ens van dir en el moment. I va ser com, uau, vale. Vosaltres estàveu volant mentre es va passar. Sí, clar, nosaltres... Casualment vau arribar quan ja... I ningú ens ho va explicar. I allà a l'edifici, clar, ja a nivell més de feina, després tornarem al tema de l'accident nuclear de Fukushima, us vau posar a treballar? Perquè què vau fer en aquell moment? Clar, el primer dia era només de presentar-nos amb les persones allà que hi havia al càrrec. Teníem també una intèrpret, hi havia una noia japonesa que era la que feia d'intèrpret entre nosaltres i els japonesos, perquè si no era impossible treballar. Llavors era presentar l'equip, conèixer l'entorn, i el primer dia era només una toma de contacte. Presentacions. Sí, no? Perquè a més em sembla que era, no sé si era un dissabte o un diumenge, el dia que vam arribar, vull dir que era... Allà no recordo, em sembla, però igualment allà es treballava els 7 dies de la setmana, perquè l'obra faltaven pocs dies, i vull dir, allà no hi havia caps de setmana, però sí, va ser un dia una mica de... no era de començar a treballar, i llavors, clar, quan ens van explicar tot això, doncs vam tornar a l'hotel i el primer que vam fer va ser anar a engegar la tele per veure què està passant, no? Què està passant i connectar-nos al wifi i mirar les notícies. I allà va ser quan vam veure les primeres imatges, perquè les notícies allà, clar, tot el dia estaven posant imatges, evidentment, i vam veure imatges del tsunami i ens vam quedar de pedra, com vam veure el que havia passat allà. Clar, també s'ha d'entendre que allò havia passat, havia sigut una catàstrofe a nivell nacional, però clar, havia passat a 400 o 500 quilòmetres de Tòquio. A Tòquio realment no havia passat res, vull dir, el món no s'atura. En aquell moment era una catàstrofe que havia passat en un altre lloc, era nacional, però Tòquio no s'aturava. Clar, no estaven tampoc... Clar, la informació que arribava era la justa, potser. Clar, s'ha de dir que la televisió sí que és veritat que ens va cridar l'atenció ben informada, que almenys la sensació que ens donava en aquell moment és que la societat estava ben informada, totes les televisions estaven constantment, sense ser alarmistes, sinó tot el contrari, que potser aquí a Espanya estem acostumats que aquí les notícies sembla que busquin el clickbait i busquin el titular més catastrofista i més... Allà no, allà semblava com que la informació... L'objectiu era informar a la societat de com estava la situació i també miràvem al nostre voltant la gent japonesa d'allà i veiem que tothom estava super tranquil. El nostre... O sigui, el sentiment que us donava en general aquells dies era que la gent estava... Tranquil·líssima. O sigui, els que estaven nerviosos eren els espanyols. Eren els espanyols per també les notícies que rebien i després quan nosaltres contactàvem amb les nostres famílies estaven pujant per les parets perquè les notícies que estaven arribant aquí a Espanya no tenien res a veure amb les notícies que estàvem rebent al Japó. Això és un clàssic. A Espanya era la fi del món, que era terrible. I en canvi allà la gent la veiem tranquil·la i nosaltres dèiem, bueno,
allà donde fueres, haz lo que vieres. Si la gent aquí està tranquil·la, pues... I què, vale, arribeu a l'hotel, us informeu d'això i què passa? Què feu el següent dia? Clar, aviam, ha passat molt de temps i tampoc ara recordo molt bé exactament el timing de... Però no, el segon dia a treballar, el segon dia era... Va tornar a l'edifici, no? I vinga, manos a l'obra. Manos a l'obra, vam començar a treballar i et dic, sí que es notava l'ambient, per part dels espanyols, sobretot, estaven nerviosos. Estaven nerviosos. Es notava tensió en l'ambient. En aquell moment em sembla que ja havia passat ja s'havia fet públic lo de Fukushima, que ja hi havia hagut ja l'explosió en un dels reactors, em sembla. I llavors sí que les notícies pues, estaven informant d'això, però ja et dic, en cap moment hi havia la sensació de que allò anés a ser un Txernòbil ni que el país sencer... La gent d'allà estava molt tranquil·la. I vosaltres poseu a treballar, no? I com ho feu? Comenceu a provar, diguéssim, els prototips... En aquell moment no es podia provar res encara perquè no estaven instal·lats els projectors en el sostre, no es podia, encara hi havia parets que encara s'estaven construint, s'estaven aixecant moltes parts de l'edifici. Ben bé no recordo aquell dia exactament què és el que vam estar fent, no sé si vam estar carregant caixes, perquè molta d'aquesta decoració de l'interior, clar, havia estat construïda a Espanya i l'havien d'enviar amb, no sé si penso en vaixell o amb avió, sí. No recordo, però bueno, part de la feina aquells dies era pues, descarregar caixes, ajudar una mica a muntar coses. Va formar part dels obrers. Sí, però vam estar un dia, en realitat, només, allà, treballant. Per què això? O sigui, a veure si ho he entès, Vau arribar, vau anar a Shibuya, us van explicar, ha passat això de Fukushima, el dia següent vau tornar, vau carregar 4 caixes, i aquell dia què va passar? Llavors, aquell dia sí que ja va començar a les notícies ja a parlar ja de que la situació de Fukushima ja era greu, que hi havia hagut una fuita de gas nuclear a l'atmosfera i ja hi havia por de que pogués haver-hi una segona explosió, em sembla, que pogués ser alguna cosa ja, comparant-lo com Txernòbil. Llavors ara sí que ja l'ambient estava ja una miqueta més tens. Ja et dic, molt més per part dels espanyols que pels japonesos, però sí que ja començaves a notar que l'ambient estava ja una miqueta... I llavors vam començar a trucar a Espanya per saber, escolta, mira, això està passant aquí, què passa amb el projecte, perquè clar... Què fem, no? Vull dir, això està passant... Sí, de fet, ara sí, m'acabo de recordar que aquell matí tots els... No sé si eren els fusters o els que muntaven pla dur, hi havia com un equip de 4 persones espanyols que van decidir fotre el camp. Van decidir agafar allà i dir, ens dona igual, nosaltres marxem. Marxem d'aquí. I van fugir del país. I així va ser quan ens vam quedar una mica flipant. Com que potser hauríem de fer el mateix. Clar, aviam, si potser ens està escapant alguna cosa, no ens estan explicant tot el que... I va ser que ja quan et comences a preocupar, clar, estàs en un país a 1.000 quilòmetres de casa teva i és el projecte de la teva vida, estàs allà i de cop i volta veus que potser allò s'acaba. Clar, era complicat. Llavors ens contactem amb Espanya, vam estar fent diverses trucades, total, perquè clar, des d'Espanya tampoc podien decidir així com així cancel·lar un projecte tan bèstia. Però ja amb les notícies que van començar a arribar sobre la situació de Fukushima sí que es va decidir des d'Espanya que es cancel·lava el projecte. En aquell moment es cancel·lava, per sempre. I llavors, per preservar la integritat física de tots els equips d'allà, van donar l'ordre des d'Espanya a tots els espanyols que estiguéssim allà en l'edifici que agaféssim el primer vol que poguéssim i tornéssim cap aquí. I llavors, en aquell moment, això es dona el notición de que es cancela el projecte i que ens espavilem per aconseguir un avió. I llavors, això ja va ser ja cap a la tarda, a primera hora de la tarda, em sembla. Llavors, en aquell moment, deixem les coses, ens n'anem cap a l'hotel i comencem a... Clar, en aquell moment, ja et dic, tot el que era el viatge estava organitzat per una agència de viatges, vale? O sigui, no ho fèiem nosaltres per internet ni res. Llavors hi havia una agència que s'encarregava de gestionar tot això. I llavors recordo d'estar trucant en aquesta agència per dir-li, busca'm un avió per tornar. Sí.
Clar, què passa? Que no érem els únics que volíem Evidentment, sortir del país. mira, jo tinc un amic que estava, mira, estava just molt a prop de Fukushima, i em va dir, Adri, m'he agafat un taxi, crec que no sé si es va gastar gairebé 1.000 euros amb el taxi, amb el taxista, i se'n va, no recordo quin aeroport, va marxar i va agafar un avió i se'n va anar a la Xina. Imagina't. O sigui que tothom estava com tu en aquell moment. Sí, en aquell moment llavors recordo que el que vam fer va ser anar a l'hotel, agafar les maletes, fer el check-out i intentar agafar el tren, que era la manera més ràpida d'arribar a l'aeroport, era agafar el tren. Llavors, quan vam arribar a l'estació de tren i la de busos estava junta, si no recordo malament, molt a prop de l'hotel, vam anar cap allà i ens vam trobar que els trens estaven col·lapsats, ja no venien més tiquets de tren ni de bus. Estava totalment col·lapsat totes les vies per arribar a l'aeroport. Llavors el que vam fer va ser pillar un taxi, vam estar lluitant un rato allà per aconseguir un taxi. Si això va ser aquell dia per la tarda-nit, perquè allà es feia de nit molt d'hora, semblava de nit però era per la tarda, vam aconseguir un taxi, ens vam pujar al taxi, li vam dir al taxista anem cap a l'aeroport, i en el taxi va ser quan vam començar a trucar a l'agència perquè ens aconseguissin un bitllet. Ja de camí a l'aeroport estava allà trucant com ell, agafa'm un vol ja que arribo a l'aeroport. Ja, o sigui, estem parlant d'un trajecte de taxi d'una hora. Sí, hi ha un bon tram, és un bon tram. Llavors, i la ciutat està una miqueta més caòtica que de ja no estava la cosa tan tranquil·la, no? No, ja no estava tan tranquil·la. Com ho notàveu, això? Bueno, una mica de por, evidentment, però bueno, també eren persones que teníem el cap bastant fred i, bueno... Però hi havia la tensió, hi havia tensió. I no devíeu ser els únics que estaven a l'aeroport. Sí, també, vulguis que no, que la resta de la gent, més d'una societat que no coneixes i tal, però ja comencis a veure una miqueta de nerviosisme, a tu et posa nerviós. Ja. Però tampoc estàvem en aquell moment patint per la nostra vida ni de res d'això, perquè és que tampoc se sabia gaire què és el que estava passant. Clar. Se sabien coses, clar, cadascú et deia una cosa diferent. Tu engegaves la tele i veies imatges, però tu no entenies el que estaven dient. Per molts subtítols que tinguessin, estava tot en japonès. Llavors, i a internet, bueno, ja saps com més són les notícies d'internet. I aleshores arribeu a l'aeroport? No. Encara no? No. Llavors comencem a trucar a l'agència des del taxi i ens comencen a dir, mira, acabo de trobar 2 bitllets a 2.000 euros cada bitllet. I nosaltres, uau, vale, però els havíem d'avançar nosaltres, en aquell moment, hòstia, aviam si pots trobar alguna més barat, saps? I ens anaven trucant, acabo de trobar uns bitllets a 1.500 euros, cada un, saps? I com, bueno, aviam si pots... Total, que al final, a mig camí de l'aeroport, ens diuen, mira, acabo de trobar 2 bitllets a 1.000 euros o 1.200 euros cada un, surten demà a les 12, em sembla, del migdia, que nosaltres estàvem de camí a l'aeroport. I en aquell moment diem, vale, què fem? Anem a l'aeroport, ens assegurem que arribem a l'aeroport, dormim a terra, fets merda, o ja que tenim l'hotel pagat, perquè la nit aquella estava pagada, fem mitja volta, tornem a l'hotel i demà ens aixequem d'hora i agafem un tren. I vam dir, bueno, fem això. Llavors li vam dir al taxista, mira, mitja volta, tornem a l'hotel, dormim bé, descansem bé, perquè el dia següent serà llarg, i ens aixequem d'hora a les 6 del matí i anem a pillar el primer bitllet de tren que puguem. Bueno, paguem, no sé si van ser 200 euros de taxi per tornar al punt de tornada. Sí. Intentem dormir amb calma, si és que es pot dir calma. Va dormir? Sí, vam dormir, poc, però vam dormir, clar. Clar, ja teníem la maleta ja feta i tal, vull dir, només havíem el dia següent d'aixecar-nos. En pitos i flautes vau arribar el dia 11 de març? 12? No, el dia 12 i el dia 14 el dia 14 estàveu fora ja. Estàvem tornant. Això va ser... Sí, haguéssim tornat el dia 13, em sembla, però sí, però va estar 2-3 dies màxim allà. Vam estar 1 i mig o 2. I llavors el dia següent ens aixequem, amb la idea de que serem els primers a la cua per pillar el bitllet del bus, i sortim a les 6 del matí i veiem una cua quilomètrica. No éreu els únics, no? No érem els únics. I ja ens posem a la cua i ja anem veient que ens quedarem fora, que la cua era massa llarga i de seguida ja... Taxi!
i ja vam començar a buscar un taxi. I sí, es va... normal, jo hagués fet el mateix. Es va tancar la taquilla. Em sembla que els trens, em sembla que no hi havia trens, o no recordo per què el tren no era una opció. Potser havien tallat l'electricitat, pot ser? No l'havien tallat, però no sé si estava col·lapsat completament. Pot ser. I els autocars tenien un cupo i quan s'havien venut tots els tiquets, doncs... Llavors vam agafar un taxi, recordo compartir-lo amb una persona que va aparèixer per allà, un uruguaio, em sembla, que ens va dir si volíem compartir el taxi. Ens va semblar bona idea compartir, perquè ja et dic, valia com 200 o 300 euros. Sí, són cars els taxis al Japó. I ja et dic, en aquell moment encara més. Però, vamos, és que era... Tot això ens ho haguéssim tornat, però clar, contra menys... De fet, tinc entès que posteriorment a l'accident nuclear de Fukushima, Inditex va tancar temporalment i com a mesura de precaució una vintena de botigues al Japó per després sí que les va tornar a obrir, però Sí, va ser gran l'acció de paralitzar-ho tot en aquell moment. Clar, en aquell moment hi havia por. Llavors arribeu a l'aeroport, agafeu l'avió, entenc? Ens arribem a l'aeroport, teníem el vol a les 12, em sembla, i llavors era un avió de la companyia KLM, que és holandesa. Sí. Llavors estàvem ja sentats en l'avió a punt d'enlairar-nos i comencen a dir per megafonia que es canvia el trajecte de vol, perquè el vol era directe fins a Amsterdam, i que es farà una parada no prevista a Osaka, em sembla, no, o Kyoto, Osaka està cap al sud, em sembla. Osaka està cap al sud de Tòquio, doncs que feien una parada a Osaka perquè pujarien a l'avió tota la crew, tot el... Sí, tot l'equip. Sí, tot l'equip d'hosteses i pilots que hi havia de la companyia que estaven allà. Vaja, que els recollien els holandesos. Per portar-los una mica més al sud del país, perquè en aquell moment la por que hi havia era que la fuita aquesta nuclear que hi havia hagut, clar, estava en els núvols. O sigui, diguéssim, la radioactivitat estava en els núvols. I aquell dia el que va passar és que el vent va començar a bufar cap al sud i s'estava acostant a Tòquio. Llavors aquella era la por que hi havia en aquell moment. I llavors, per exemple, la companyia aquesta va decidir endur-se tota la seva... I posar-los a Osaka en cas de... si per aquí passa el núvol, com a mínim que no estigui el nostre equip. Exacte, llavors va començar a pujar hosteses i pilots... M'imagino va pujar tot Déu. Tot Déu, i van fer una parada a Osaka, després d'Osaka va baixar-se el criu de KLM i després vam continuar cap a Amsterdam. Vam fer el vol de 12 hores i fins allà. I què passa? Amb tota aquesta parada imprevista i tal, no vam poder fer la connexió a Amsterdam, vam perdre el vol cap a Barcelona i llavors ens vam quedar en un hotel una nit a Amsterdam amb, clar, no sé si s'ha passat mai, de tenir overbooking o alguna cosa així, però clar, tot l'avió li afecta allò, en l'aeroport era un caos de gent queixant-se, gent barallant-se... Ja imagino que aquells dies devien ser complicadíssims als aeroports també. Sí, a més vam arribar com molt de nit, un rotllo a les 11 de la nit o a les 10 de la nit. La cama, por favor. Després d'allà aconseguir fer la reclamació, et posaven un autocar cap a un hotel, arribar com a les 12 de la nit, sopar, perquè ells t'havien de donar de sopar, i després, el dia següent a les 6 del matí, agafar un altre bus per agafar el vol que sortia com a les 8 del matí o així. Però dintre de tot, un cop estàs ja a Europa, vull dir, en realitat això era el menor dels nostres problemes en aquell moment. Això t'anava a dir. Clar, nosaltres, ningú ens estava esperant. Vull dir, nosaltres hauríem d'estar en aquell moment treballant a Tòquio, vull dir... Llavors, clar, arribeu a Barcelona i què passa amb el projecte? Clar, llavors la pena per nosaltres era que el projecte s'havia anat a cancel·lar. Clar, portàvem 2 mesos i mig treballant aquí a Barcelona fent la peça de la nostra vida en aquell moment, tant per l'Àlex com per nosaltres. I la pregunta aquí és clara, la vau poder acabar? Clar, llavors en aquell moment el projecte estava cancel·lat. Nosaltres igualment cada dia estàvem mirant les notícies, clar, perquè ens interessava, ens tocava molt el tema. Estàvem mirant les notícies, veient què passava. En aquell moment es va veure que al final deien que la situació estava controlada a Fukushima, que al final la radiació no n'hi havia per tant... Clar, fixa't que jo tinc entès, he estat mirant una mica diguéssim, els temps d'aquell any 2011, no? Vosaltres vau tornar
si no estic equivocat, el 15 de març a Barcelona, d'acord? Que és el mateix dia que es va dir als treballadors, ei, torneu també, i el 20 de març va augmentar l'alerta nuclear a un nivell 6, que interpreto que és força alta, i el 24 de març de 2011 va haver la desconnexió del refrigerant en 2 reactors, cosa que crec que no és bona notícia. Però això no sé si això se sap ara, però crec que en el seu moment això va passar però no es va dir. Sí, en aquell moment crec que no es va dir clarament com ara ja més o menys sí que se sap, però és que casualment el dia que es van desconnectar els refrigeradors dels 2 reactors era el dia que s'havia d'inaugurar la botiga de Bershka a Shibuya, que era el 24 de març, no? Clar, allò, evidentment, es va retrasar i què? Clar, llavors nosaltres vam estar com 2 setmanes o 3 aquí, doncs continuant la nostra vida, treballant amb altres projectes, fent reunions amb altres clients i donant per fet que aquell projecte es cobraria la part feta, però és un projecte que no acabaria mai sent real, ni es podria ensenyar, i una pena, però nosaltres vam continuar amb la nostra vida. I llavors, al cap de 3 setmanes o així, sona el telèfon i ens diuen això, que des de Inditex, després de veure que la situació estava controlada i que el país continuava fent vida normal, entre cometes, vull dir que les tendes se seguien obrint, la gent seguia comprant, i llavors decideixen tirar endavant almenys la inauguració de la tenda, de la botiga. I llavors ens truquen per preguntar-nos, ens truca l'Àlex, l'han trucat amb ell, però ens truca ell per dir-nos, escolta, m'han dit que si volem acabar el projecte o no. I llavors aquí ens vam reunir, vam estar-ho parlant, intentant-nos informar tot el bé que es podia. Aviam, vale, molt xulo anar a Tòquio, obrir la botiga, però això és segur o no? Exacte, ara hi havia l'al·licient de, estem anant a un lloc que és perillós, un lloc del que hem fugit ara. Home, té cert risc. Clar, en aquell moment hi havia risc, per nosaltres el primordial era estar informats. I ens vam informar en aquella època, sabíem d'energia nuclear i tot, per saber quin nivell és perillós per la salut, perquè clar, comences a mirar, saps? Quants milisieverts, no? Els milisieverts, quan fer-te una radiografia a l'hospital, quan són? Agafar un vol intercontinental, quan són? I te n'adones que hi ha moltes coses que realment... Sí, home, rebem radiació a totes les hores. Aquí el tema és quan. De fet, hi ha radiació de forma natural. Sí, quan et menges un plàtan. Radioactiu també. Però aquí quina quantitat i en quant de temps, exacte. No? Ja. I llavors, en aquella època estàvem com molt posats allò... I després de fer aquesta investigació per dir sí o no? Traiem la conclusió de que la situació està bastant controlada i decidim, anar... Eren 2 setmanes, 10 dies o 2 setmanes. Jo, si em permets afegir una cosa, en aquell moment que vau dir sí, d'acord? Que sapigueu que l'operació per refredar els reactors no havia començat encara. Ja. Sí, ja et dic, després, al cap de 6 o 7 anys, van sortir a la llum molts informes de que la situació no estava, ni molt menys, tan controlada com anunciaven a la gent. I, clar, en aquells moments dius, hòstia... Però vosaltres vau dir que sí, us vau animar i vau agafar, si no estic equivocat, un avió, el 5 d'abril o el 4 d'abril, i us vau plantar a Tòquio. Un altre cop. Vinga. I què? Com va ser aquesta segona experiència d'arribar? 2 cops en un mes, sí. 2 cops en un mes. Clar, una de les coses que vaig fer en el viatge de tornada, recordo, era... O sigui, allà, un cop vaig estar allà i vaig veure que amb l'anglès no anaves enlloc, entre altres coses, perquè tens molt temps lliure quan estàs allà en l'avió, va ser dir, necessito aprendre alguna cosa de japonès. I llavors... en l'avió tenies la pantalleta aquella que tens en el reposacaps, que acostumes pots veure pel·lícules i jugar a algun joc i tal. En aquell avió justament tenia una cosa que em va semblar molt interessant, i és que hi havia com una aplicació per aprendre idiomes, i entre ells hi havia japonès, i recordo estar com tot el viatge de tornada aprenent alguna de japonès, dir sisplau, gràcies, perdoni, les coses bàsiques, vaig aprendre a comptar i tot, i recordo com aprendre alguna de japonès. Fins i tot un cop aquí, quan ja vam prendre la decisió de que sí que aniríem, que sí que tornaríem al Japó, em vaig comprar un llibre i tal, vaig intentar aprendre una mica de japonès de forma autodidacta per almenys no anar de zero. Clar, vas estar 2 dies al Japó, vas dir... O sigui, la teva conclusió al segon cop d'anar va ser, aquí he d'anar una mica preparat. Una miqueta preparat, perquè anava a zero, clar, jo en aquell moment estava
pensant en el projecte només, no pensaves en fer turisme ni pensaves en relacionar-te amb ningú, o sigui, tu anaves a fer el projecte i ja està. Però aquí dius, aquí ara aniré molt més preparat. Una miqueta més preparat. Vaig aprendre amb 4 frases, però sí que les feia servir a la mínima que podia i veies com se t'obrien moltes portes. Arribes, ohayo gozaimasu, bon dia, no? I vinga. Sí, clar, també allà arribem. També, clar, la gent, o sigui, l'equip japonès sí que havia continuat fent obres. Llavors, clar, nosaltres arribem amb l'edifici amb una situació molt diferent que quan havíem arribat al primer viatge. Clar, quina era la diferència des de que el primer cop que vau arribar fins al segon que vau tornar? Hi havia també l'equip d'espanyols més els japonesos o només estaven l'equip? Hi havia els mateixos que ens havíem trobat l'altre cop. Crec recordar que eren els mateixos, o molts eren els mateixos. Però que us sonaven alguns, vaja. Sí. I feien tasques diferents els japonesos dels espanyols? Feien què? Tasques diferents? Sí, però no per cap raó. Vull dir, eren equips diferents. Multidisciplinars, que estaven allà treballant. Sí, els japonesos potser s'encarregaven més de coses estructurals, de l'obra en si, i els espanyols eren més de coses més decoratives, potser, saps? Que és la part que... Sí, més la part interior... Sí, que era al final, tu coneixes la tenda, coneixes el client i és el que anàvem a fer. I en canvi els japonesos en saben com es fan els edificis allà, perquè després en parlem, si vols, però les normes que s'han de seguir en una obra són molt estrictes en allà, sobretot en part pels terratrèmols que hi ha. Llavors hi ha moltes coses que... Com vas notar que eren estrictes? Això ho vaig notar un dels dies que, per exemple, havia de... Jo no vaig penjar el projector en el sostre. El projector per fer aquella experiència digital. El projector i la Kinect. La Kinect és la càmera d'infrarrojos que servia per detectar els usuaris. Això ja estava muntat. Quan vam arribar en el segon viatge ja ho havien muntat, perquè això ho havíem demanat que estigués aquí i ja ens ho havien muntat. Que per qui no ho sàpiga, la Kinect és això, és, diguéssim, al final una càmera que reacciona en base al teu moviment, de manera que els elements digitals que l'equip de l'Andros va dissenyar es moguin, no? Interactuïn. Sí, bàsicament és una càmera que no només detecta imatges, sinó que detecta profunditat també. Llavors, posada en el sostre, nosaltres podíem detectar que eren persones i quan la gent es movia amb els braços o les cames podíem fins i tot arribar a saber si allò que s'estava movent era un braç, un cap o una cama. Llavors nosaltres recollíem aquestes dades i aquesta experiència que havíem fet... Les interpretàveu visualment. Exacte. Bàsicament havíem fet com una mena de peixera, en la que hi havia com una mena com de meduses o com de cèl·lules, així. Ara parlarem sobre l'experiència aquesta perquè encara estic interessat en saber el que deies de... Són estrictes. Clar, llavors en aquell moment la Kinect, per exemple, es veia massa i llavors vaig decidir que havia de tapar-la amb una làmina metàl·lica i tal. Total, que vaig agafar una escala i li vaig demanar a un dels que hi havia per allà, perquè amb la gent d'allà o feia servir l'intèrpret o parlaves amb senyes, hi havia coses que amb senyes t'entenies. I li vaig demanar un taladro per fer un forat al sostre i collar 2 tornillets i collar 2 visos per collar un ferro al sostre. I en aquell moment és on vaig veure que... Què va passar? Bueno, es van posar les mans al cap, em van dir no, però no pots fer això, saps? I llavors em va anar corrents el tio... Com què estàs fent, no? El tio que li havia demanat el taladro. Jo no vaig fer res, només li vaig demanar un taladro, però... Només li vas demanar un taladro? Només li vaig demanar un taladro i el tio es va posar les mans al cap i em va com vull, espera. Para. Va agafar el telèfon, va trucar a no sé qui, es van plantar ja 3 o 4 tios... llavors la intèrpret i tu estaves flipant, no? Estava flipant. Aquí a Espanya agafes, taladres a la paret i ja està, com a molt demanes permís, però ja està. I allà la intèrpret em va dir no, clar, és que això aquí no es pot fer així, aquí no pots improvisar d'aquesta manera, allà tot s'ha de decidir en reunions. I llavors aquí els tios van estar com 5 o 10 minuts, 3 o 4 tios allà reunits, i després em van venir i em van dir vale, sí, pots fer el forat. D'acord. Però primer tot s'havia de parlar, tot s'havia... I això és una cosa que ens va agradar molt, ens vam quedar amb aquesta experiència d'allà, que allà no s'improvisava res, allà totes es feia en assemblea, en reunions, tot es parlava, es miraven tots els pros i contres de què podia passar. La cosa més xorra del món, tot s'havia de decidir. I llavors, quan es decidia, s'executava en un segon. I en canvi aquí és veritat que potser pel nostre caràcter més latino o pel que sigui, nosaltres aquí improvisem... És mediterrani, no? Sí, improvisem molt, que per algunes coses és bo,
Però després estem moltes vegades arreglant coses que no s'havien de fer i si s'haguessin pensat millor no es feia. Però igualment, això us va xocar, però entenc... O sigui, m'has dit que us va agradar tant, alhora. Sí, ens va xocar positivament, però clar, en aquell moment també era com, ostres, quina pèrdua de temps, saps? Pensava... Ja, clar. Bueno, això és interessant, el tema de la improvisació. Sí, perquè després això, a l'últim dia, també hi havia coses que estaven fallant i tal, i llavors en aquell últim dia, per exemple, que hi havia com molta tensió... L'últim dia et refereixes com abans de la inauguració. Abans de la inauguració. Sí, hi havia coses que s'havien d'arreglar i tal, i aquí és on ells es col·lapsaven una mica més, perquè clar, a un dia de l'entrega que hi fes alguna cosa, no sabien què fer, i en canvi allà és quan nosaltres vam agafar la batuta i vam començar nosaltres a treballar com nosaltres sabíem fer, que era... Ara és el nostre torn i aquí ja començarem a acabar això. Ara deixeu-nos fer a la nostra manera, vam començar, estaven com flipant de que estiguéssim improvisant allà i tal, però després, quan estava arreglat i funcionava, ostres, es van quedar com sorpreses i vam aprendre tots dos de l'altre. Això és magnífic. Això és un clàssic també sobre aquestes diferències culturals entre nosaltres i el Japó. El tema de la improvisació, oi? Que aquí estem potser més habituats, més còmodes, sí, a poder improvisar en un sentit de que, bueno, si passa alguna cosa, anem a solucionar. Sí. I allà no, allà, pels que ens esteu escoltant, i això és real, o sigui, no sé si els que ens escolten han estat al Japó, però segur que els que han estat us sona familiar, i això t'ho explico tu també. Tu te'n vas a una cafeteria i tu vols un cafè amb gel, per exemple, no? Si a la carta no hi és, tot i que tinguin gel a la carta i cafè a part, no et donaran un cafè amb gel. No, perquè està fora dels seus esquemes. Està fora de les regles, està fora d'allà. Fins i tot, encara que estigués a la màquina registradora el gel i el cafè a part, si allò no ho tenen al menú disponible pel client, no t'ho donaran. D'acord? No és que no t'ho vulguin donar perquè no t'estimin, perquè no t'apreciïn. És que no es pot. Dintre del seu esquema mental. Sí, és un tema... Són esquemes culturals mentals de cada cultura, no? No és ni bo ni dolent, és així. S'ha d'entendre, s'ha d'acceptar i s'ha de conviure. Però jo crec que és molt interessant això que dius, no? De com en aquell moment potser vau aprendre els uns dels altres, no? Sí, vosaltres vau apreciar potser aquell... petit comitè per fotre dos claus, no? Potser no ha sonat bé, però bueno, jo dic així. I com ells van aprendre de vosaltres el dia abans de la inauguració de, hòstia, clar, aquí tenim un cull de coses a acabar, quines coses, quina prioritat té això, i vosaltres, dins de la vostra improvisació, van veure que ho solucionàveu. Que jo crec que això és un win-win, que en diríem aquí, no?, de com dues cultures tan diferents poden aprendre l'una de l'altra. Escolta, i que tu volies, al final, vau poder fer aquesta modificació a la Kinect, no? I què més vau fer després? Què vau continuar fent amb la instal·lació? Perquè quants dies faltaven per inaugurar-se la botiga? Clar, faltava potser una setmana, 10 dies, vam estar allà. Clar, jo la part que jo feia era la part de la Kinect amb el terra interactiu aquest, però després els meus companys, per exemple, estaven fent l'aparador que donava al carrer, que eren... Que era el que comentaves al principi, no? Aquestes pantalles grans, gegants. Sí, pantalles entre cometes, perquè realment en aquella època les pantalles de LEDs eren caríssimes i els monitors no eren tan grans. Llavors, per fer això, vam decidir fer-ho retroprojectat, perquè hi havia bastant espai per fer-ho. Llavors... Què és retroprojectat? Perquè la gent ens entengui què vol dir retroprojecció. Un projecte en una paret. Doncs retroprojectat vol dir ficar una làmina d'un material especial que projectes per darrere perquè per l'altra banda es vegi la imatge. Però, clar, havien de ser dos projectors, un muntat a sobre de l'altre, perquè la finestra era vertical. Els aparadors eren 3 metres d'alçada per 2 d'amplada, així, i eren 2 separats, i eren verticals. Llavors, havien de ser 2 projectors, un pujat a sobre de l'altre, uns projectors especials, perquè havien de tenir un angle d'obertura molt obert, perquè hi havia espai, però clar, un projector necessita distància. Clar. Llavors eren els que necessitaven menys distància de tot, no sé si potser era 1 metre o 2,
ja aconseguien omplir tota la superfície d'aquest material especial que també era caríssim. Que eren els que es veia des del carrer. No? Clar, i que es veiessin amb llum de dia, des del carrer es veiés tot l'aparador era una pantalla, que això ara ho faries amb una pantalla de LEDs tranquil·lament, però en aquella època era molt, molt costós fer-ho en pantalla de LEDs, que ni Inditex en aquell moment es podia permetre per un projecte així fer-ho, i aquesta solució va ser bona, però clar, requeria d'una instal·lació molt, molt complicada, s'havia de calibrar moltes coses perquè eren 2 projectors fent una sola imatge, llavors... La distància, la intensitat... Quadrar les 2 imatges i que el color i la intensitat fos la mateixa i tot, era molt difícil. Llavors, tot el que és hardware, tot el que és les màquines aquestes, les portava un home que estava allà, també a Japó, però era de Girona, també, que era com, el proveïdor oficial, m'imagino, d'Inditex d'això. Allà vam fer bastantes bones migues perquè havíem de treballar amb ell colze a colze. I amb ell vam estar tots aquests dies calibrant això. Després, aquells hexàgons que t'havia comentat, que dintre tenien una pantalla... Sí, que era com una finestra, no? Que hi havia uns hexàgons físics que hi havia a la botiga. N'hi havia 20, potser, en tota la tenda. Que la idea era com que fossin finestres a un món digital molt abstracte de formes geomètriques, comentaves. Sí, com si estiguessis dintre d'una peixera, però una peixera completament surrealista i abstracta, amb colors molt fluor i amb formes geomètriques que no eren naturals, eren com molt artificials, però el moviment que tenien era com molt natural. Aquesta era la gràcia del projecte. I aquest procés creatiu per fer això, quin era? Quin era? Bona pregunta. Doncs, clar, en aquell moment jo havia estat fent bastants experiments amb el que en aquell moment li dèiem intel·ligència artificial, que és un concepte que avui en dia ha canviat completament, ja no significa el mateix, però era, crear un personatge que es mogués sol, no? El comportament que té un personatge en un videojoc, però que, en un videojoc, per exemple, són els dolents, no? Els enemics que et trobes s'estan movent. Doncs és una mica fer això, programar el comportament que té un element autònom, un personatge autònom. Llavors havia fet alguns experiments fent una mosca, per exemple, no? Programar una mosca i fer el disseny d'una mosca i fer que voli, però que voli, que el moviment que tingui sembli el d'una mosca, no? Sí. Desgranar això, com es mou una mosca, saps? Analitzar com és el moviment d'una mosca per després traslladar-ho per codi i que allò es mogui igual que una mosca, saps? I aquest experiment va anar evolucionant fins que vaig arribar a fer uns quants experiments que eren bastant xulos de com espermatozoides, com... Formes geomètriques, no? Però que es movien d'una forma molt natural. O sigui... I això ho vam portar en aquest projecte perquè funcionava molt bé amb tot el... Sí, jo de fet he vist aquestes formes geomètriques, abstractes, realment es veuen molt orgàniques perquè els que ens esteu escoltant, que us sapigueu que la història que posaré a Instagram, d'acord? Allà podreu veure a les històries el vídeo, no? D'aquest disseny digital, no? D'aquestes mini-intel·ligències artificials, podríem dir, que es mouen per un entorn digital, però és bonic, no? És a dir, vas programar en aquest... Clar, és que ara aquí la gent deu pensar, però això és fàcil, avui en dia, pim-pam-pum. Ja, però és que estem al 2011. Estem al 2011, tot això és molt experimental, i tu, Andros, estaves programant comportaments en figures abstractes perquè semblessin vives. Sí, exacte. Estaves intentant programar vida. I clar, això era molt emocionant. Per això el projecte li tenim tant de carinyo, perquè era el primer cop que ho fèiem i és que era molt guai. I llavors, tornant a les botigues, tornant a Tòquio, no? Vau aconseguir que aquests hexàgons físics tinguessin unes finestres on es veiés aquest tipus de disseny, no? I la gent veiés aquestes formes que es movien. Eren animacions, eren vídeos, però clar, avui en dia ho faries amb iPads, segurament, posaries allà un iPad, però clar, en aquell moment no era tan fàcil, els iPads eren molt cars i no se sabien com s'havien de programar. Llavors tots aquests hexàgons, en realitat, el que hi havia dintre eren mini PCs i monitors enclastats en allà i clar, havien de poder-se engegar i apagar cada dia quan la tenda apaguessin els llums, havien de poder
I clar, tot el procés aquest era complex. Era farragós, imagino, no? Era Perquè allò farragós. imagino que potser es calentava, no sé si hi ha temes... Bueno, no, perquè al final estava bastant rendiment, tastejat. potser? El rendiment no era gaire perquè al final era un vídeo, allò sí que era un vídeo que estava funcionant, però més el tema de que s'engeguessin tots alhora, el PC s'havia d'engegar i quan s'engegués s'autoexecutés aquest vídeo a pantalla completa sense que es veiés cap finestra de Windows ni res. Clar, és que això és un clàssic, que Sí. vas per algun lloc, error, veus allà a la Una finestra. pantalla blava. Pues, això era la part així més farragosa i ja et dic, potser no sé si hi havia 15 o 20 pantalles aquestes i després hi havia tota la part de l'interactiu, que aquesta sí que era la meva part, que aquí sí que era especial perquè... Que era la del terra interactiu, El terra no? interactiu. Que estaven a la segona o tercera planta. Era la tercera planta perquè era la planta dels accessoris i les sabates. Llavors, aquest terra, la idea era que on et provessis les sabates hi havia com un sofà allà molt xulo i una catifa. Hi havia una zona allà, no sé si feia 4 metres per 4 metres. Llavors, on anaves tu a emprovar-te les sabates, doncs aquella catifa... Indirectament jugaves Exacte. d'alguna manera amb aquests elements éssers vius Exacte. que havies programat, no? I clar, tu imagina que et posaves la sabata i anaves com xutant sense voler. Exacte. No, era això, exactament això. I clar, al final és xulo, no? Perquè et genera com una connexió molt emocional en aquell moment que et proves la sabata o el que sigui, no? I veus com allò es mou. Sí, era exactament això. Clar, una de les coses que ens vam trobar, per exemple, de fer les proves aquí a Barcelona, que ens haguessin dit, mirant els planos de l'edifici i tal, que la zona aquesta seria com bastant fosca i tal, perquè el gran problema que tenen els projectors és que han de funcionar a les fosques. Clar. A la que entra una mica de llum solar es perd tota la màgia. I una de les coses que ens vam trobar un cop vam arribar allà és que el lloc era molt, molt més lluminós del que ens havien dit o el que ens havíem... Clar, doncs llavors, per sort, portàvem tota l'experiència, es podia seguir modificant allà in situ, però vam haver d'estar jugant i calibrant amb colors... Contrast a tope, no? Allà. Contrast a tope, canviant tots els colors de tots els personatges, del fons i tot, fins a aconseguir trobar l'equilibri perquè allò pogués funcionar... De dia. De dia. Home, és un repte, sí que és cert que, clar, les projeccions... Jo, per exemple, tinc un projector... Jo no tinc pantalla a casa, no tinc tele. Una de les coses que vaig fer quan va néixer el meu fill és treure la tele i vaig instal·lar un projector per veure pel·lis i... Cine en casa. Sí, cine en casa. I sí que és cert que, clar, de dia o tens un projector que val molts calés, molts és 10.000 euros o més. I canvies la bombeta cada 2 mesos. Temps, o allò no funciona, no? Per això tenia curiositat, no? Aquest repte de fer retroprojeccions que comentaves en un entorn de dia, clar. Eren uns projectors molt cars, sí que em sembla que eren de lloguer, però eren cars i sí, eren com lo más. Però funcionava. Sí. Al final ho vau aconseguir. Sí, més que el projector també la làmina. La làmina, el material quan es projectava... Era un material molt car i molt específic perquè servia per a això. Ara la gent no se'n recorda, però abans, quan jo era petit, no hi havia teles de plasma, però hi havia alguns bars que tenien unes teles molt grans, rotllo de 60 polzades. Però de tubo catòdico o...? No, eren retroprojectades. Sí. I tocaves i no era vidre dur, era com un plàstic raro. Sí. Pues era aquesta mena de material. Era un plàstic especial amb unes ratlletes que feia que allò brillés bé. M'estic recordant que també hi havia una altra pantalla, m'acabo de recordar ara, perdona, hi havia un mirall en una zona dels emprovadors, també, que hi havia com uns miralls. Doncs un dels miralls realment era una pantalla, que si tu apagaves la pantalla era un mirall, però si l'engegaves es veia l'animació, i també era una pantalla bastant grossa, que ara m'acabo de recordar d'aquesta part, que va ser molt xula. I problemes, més que problemes, recordo una cosa que sí que ens en recordem, que no l'he comentat, eren les rèpliques. Què vols dir amb rèpliques? Del terratrèmol. El terratrèmol aquell va ser un terratrèmol molt heavy. Quan hi ha un terratrèmol d'aquests tan grans, cada dia hi ha rèpliques del terratrèmol, petites, però van havent-hi. I, de fet, la gent ja preveu que probablement hi hagi un altre terratrèmol al cap d'uns dies, perquè, la Terra es mou i es funciona així. I llavors, al dia, hi havia com 2 o 3... Deien que n'hi havia 10. Ho crec recordar com 10
però dels 10 potser en notaves només 2 o 3. Alguns eren tan petits que ni els notaves. Però sí que recordo alguna rèplica que va ser una mica heavy. Mira, abans quan parlàvem de què vau fer el primer dia quan vau arribar i tal, una de les coses que fan és explicar-te tots els protocols que hi ha, si hi ha un terratrèmol, què s'ha de fer, on has d'anar, què no has de fer, i llavors tot l'equip teníem un protocol en cas de terratrèmol, què s'havia de fer, s'havia de baixar a la planta baixa, no sortir a fora, perquè clar, ja són tot gratacels, sí, pot caure a qualsevol casa. I hi havia una sèrie de protocols que s'havien de seguir. Un dels dies que estàvem allà tranquil·lament, entre cometes, programant el terra interactiu, perquè a vegades la gent no s'ho imagina així, però un terratrèmol d'aquests petits no és que de cop i volta tot tremoli, saps? Sinó que notes una sensació estranya, saps? I no saps dir ben bé què és, però llavors mires i veus que hi ha una làmpara al sostre que s'està movent com un pèndol i te n'adones que estàs. Està passant ara mateix, saps? Sí. O com si es bellugués una mica un vaixell, no? Justament a mi em va passar aquest estiu això, que estava... On estava? A Saitama? No, Sendai, la ciutat de Sendai. Estava a l'hotel, jo crec que estava a una planta 20, estava al lavabo, i em vaig com començar a marejar, què està passant? I llavors vaig començar a donar-me compte de que s'estava movent tot l'edifici. I sí, que és cert el que tu dius, no? Que és una sensació com què està passant, no saps molt bé què passa, no? Sí, això ens va passar un dia crec que va ser, no sé si va ser el primer viatge o el segon, ara no recordo, però al principi només estàvem nosaltres dos, jo i l'Àlex, i fèiem moltes videotrucades per la tarda, perquè la nostra tarda era aquí al matí, em sembla, amb els nostres companys per explicar què tal, no sé què i tal, i amb una d'aquestes videotrucades recordo que també estàvem com a la planta 20 de l'hotel o així, i va haver-hi un terratrèmol, però no ens l'acabàvem de creure, saps? Sí, com està passant això? Sí, està passant, no ha sonat cap alarma ni res, llavors pensàvem que no, i els nostres companys pensaven que estàvem fent broma, però no, jo recordo de mirar per la finestra i no semblava que res es mogués, però et fixaves molt en el gratacels que tenies al davant i veies com es anava. I veies, era molt subtil, però veies que s'estaven movent els edificis com si fossin canyes de bambú quan bufa el vent. Sí, perquè això és una que impacta molt també quan viatges al Japó, si vius un terratrèmol, que no és estrany que en visquis algun, clar, la gent no ho sap, però els edificis no estan junts com aquí. Els edificis, quan qualsevol dels que ens escolteu aneu per qualsevol carrer de Tòquio o d'alguna gran ciutat del Japó, les construccions tenen una separació. És a dir, cada edifici té una separació amb l'altre edifici justament per això que dius, perquè si es mou, doncs no tiri l'altre, no el mogui, no? Sí. A part que tenen els amortiguadors aquells en els ciments. Tenen els amortiguadors molt grans a sota, sí. O, per exemple, sempre m'havia cridat molt l'atenció els azulejos, ara no sé com es diuen, les rajoletes aquestes. Moltes cases tenen per fora el rebozado, són unes rajoles però com molt petites, i totes les cases tenen aquestes rajoles tan petites, i fins que un dia et dones compte que és, clar, si hi ha un terratrèmol, si estiguessin com aquí, que tenen a vegades rajoles d'aquestes de marbre molt grans, clar, si allò cau pot fer molt mal, en canvi si les rajoles són petitetes i cau una rajola, doncs no passa res. I són aquelles coses que te n'adones un dia que dius, ostres, clar, tot està pensat per això. Bueno, perdona, ara t'estava explicant que un dia estava fent el terra interactiu. Sí, estaves explicant que estava fent el terra interactiu. El disseny d'interior d'aquella planta era que hi havia tota una paret que hi havia sabates penjant. Eren com sandàlies o bailarines. Bueno, llavors les sabates venien com de dos en dos amb una perxa petita i estaven com penjant. I el dia que va haver el terratrèmol, recordo això, girar-me i veure tota la paret sencera de la tenda, totes les sabates ballant, i va ser com vam dir, vale, aquest està sent gordo, i ja sí que van sonar alarmes i vam haver de baixar a fer... Però la impressió de veure tota una paret sencera que tot es comença a moure com un poltergeist va ser tota una experiència. Llavors, quants dies vau estar allà ajudant a muntar? Si no recordo malament, vam estar com 10 dies o 9 o 10 dies treballant allà. Després va haver-hi el dia de la inauguració gran.
Com va ser el dia de la inauguració? El dia de la inauguració va ser una festassa perquè allà, o sigui, tot es fa així. Allà quan s'inaugura una tenda, una botiga, o sigui, jo no sé quants milers de persones hi havia allà, però hi havia gent fent cua 2 hores abans de que obrissin la botiga. Després ens van explicar que allò allà és normal. Sí. Fins i tot hi ha gent que cobra per començar la cua. Sí. Els hi paguen per començar a fer la cua i llavors ja només que tinguis allà 10 persones fent cua, ja està, la resta de la ciutat es ficarà a la cua perquè a la que la veuen una cua és com, algú bo hi ha aquí. Una inauguració. Sí. A més, allà les inauguracions de les botigues són festes, o sigui, són com una discoteca, i de cop i volta doncs, tenies una cua de 2 hores, gent esperant, alguna no sabia ni què s'inaugurava, però allà estaven però esperant. Ja estava. Hi havia, bueno, me'n recordo que hi havia com gent disfressada, com drag queens, com molt loco. Era com una festa com molt bèstia. Estàvem nerviosos perquè, clar, aquell dia jo no podia fallar. Allò havia de funcionar. Clar, durant aquella setmana, algun dia havia fallat i, clar, havíem estat arreglant justament aquelles coses. Hòstia, doncs resulta que quan això està 2 hores engegat, doncs resulta que s'escalfa massa, no sé què, bueno, i ajustar aquestes coses. Clar, aquell dia ha de sortir tot perfecte perquè, a més, t'estan mirant... Molta gent està pendent que allò vagi bé i tal, però bueno, amb nervis, però al mateix temps, o sigui, estava testejat, sabíem que funcionaria i res. I es vau inaugurar allò, que va ser un matí, una nit? No, va ser una tarda vespre, era una festa de nit. Festa, eh? Sí, llavors... M'ho pintes, més que una botiga, ara mateix jo m'imagino una fila com si la gent anés a entrar a una discoteca. Sí, allò era una discoteca, a més... Però què passa, repartien menjar, beguda? Sí, hi havia cambrers allà, com una boda allà... A tots els pisos? A tots els pisos, passant safates amb canapés, copes de cava gratis, vull dir, era una festa a lo bèstia. I es podia comprar ja o no? Sí, després, allò és una cosa que ens va xocar, que és que allò és habitual allà fer inauguracions així, com que tu convides a qui passi per allà que s'apunti a la festa, però tothom compra alguna cosa, és com una tradició, fins i tot nosaltres vam comprar alguna cosa, que dius... Que dius, ja ho podrien regalar, no? Ja ves, una samarreta d'Alberts, que bueno, vaig comprar una samarreta també com a souvenir, clar, per recordar el moment, no? Clar, encara la tinc perquè, bueno, representa... La tens la samarreta encara? Sí, està feta amb un fàstic. Doncs ja la portaràs un dia, tinc curiositat per veure. Ja la portaré. Però sí, també em va xocar molt que venien famosetes i venia gent de la faràndula i famosos. Japonesos, vols dir? Clar, nosaltres no els coneixíem. Clar, però eren Però la reacció que provocaven a la resta de la gent era que aquella persona era, un cantant superfamós o no sé qui, mira, has vist no sé qui. Arribaven amb limusina a la porta, saps? Vull dir, tot molt, molt a lo grande. Uau, o sigui, m'ho estic imaginant i... Uf! Sí. M'hauria agradat estar allà i veure't... Va ser guai. Com disfrutàveu aquell moment, perquè al final ja no és només la faràndula, que també té la seva gràcia, no? Sinó que, clar... Faràndula japonesa, saps? Faràndula japonesa, que sí que sé que és un bona part, però clar, jo em poso en la teva pell i a la pell també dels treballadors, en el sentit que havíeu estat treballant molt, havíeu estat treballant en circumstàncies molt complicades, perquè pensar la tensió que devia haver en aquell moment, no? Ja la tensió de la feina, la tensió del tema de la central nuclear de Fukushima, com se sentia la gent, no? Sí, de fet és una cosa que ens agraïen molt, bastant sovint, perquè durant tots aquests dies, clar, vam conèixer gent també molt important d'allà, vam conèixer el director general d'Inditex Japó, el director general de Bershka d'Espanya, hi havia peces gordos en allà que tots ens volien conèixer i no paraven d'agrair-nos que haguessin fet l'esforç d'anar fins allà i tal. I justament, el dia de la inauguració, una de les coses que també que va estar molt bé és que ens van convidar a sopar. Abans que s'acabés la festa ens van pujar en un taxi i ens van dir aneu aquí al restaurant aquest. Clar, ens van convidar a sopar els jefazos d'Inditex amb ells a un restaurant que jo no tornaré a estar a un restaurant així en mi vida. O sigui... Com era el restaurant? Quin era? Ara jo vull saber quin era. Pues no recordo el nom del restaurant, però bàsicament esperava el taxi a la porta, entraves en un ascensor amb uns botones d'aquests que et pujaven a la planta no sé quan d'un gratacels, s'obrien les portes i era un restaurant privat, o sigui, només per nosaltres, on hi havia un piano de cua al mig del restaurant, on hi havia ja una persona allà tocant el piano, algo com super clàssic, i ells estaven emocionadíssims perquè havia anat tot bé i estaven encantats de la vida.
ens estaven convidant a tot, i a la que ja estaven ja una miqueta allà amb el sake i tal, es van posar ells a tocar el piano, tocava molt bé el piano, l'home aquest, no recordo com es deia, però vull dir, rotllo, festa privada, i a més recordo en aquell moment que no els hi parava d'anar sonant al telèfon i els hi anaven dient com xifres, no?, de quan estava facturant la tenda aquell dia, i estaven com una altra de xampany, vamos, que estàvem de celebració. I, clar, imagino que moltes persones ens estan escoltant i estan pensant, ostres, l'edifici aquest de Bershka encara està per allà. Doncs aviam, si algú està pensant en anar a veure la botiga de Bershka al barri de Shibuya, comentar-vos que la botiga de Bershka va tancar les portes el 18 de juliol del 2022, no fa gaire, a causa dels efectes, com ja us podeu imaginar, de la pandèmia del coronavirus. Després de més de 10 anys oberta, perquè aquesta botiga i aquesta instal·lació que vau fer allà, doncs clar, aquesta botiga va estar una dècada oberta. Però aquesta tenda era, abans ho he dit, però potser la gent no sap el que és, un flagship, un buque insígnia. La tenda que representa Bershka al Japó, no? Sí. Que és la referència. Sí, és la referència. És com aquí tenia a Barcelona, per exemple, una tenda a Portal de l'Àngel. Si tu ets una marca gran, Zara, Mango, el que sigui, has de tenir una tenda allà. És com Apple, que té una tenda allà a Plaça Catalunya. I moltes vegades es dona la incoherència o la ironia de que aquestes tendes acostumen a no ser rentables. Acostumen a ser unes tendes que tenen uns lloguers caríssims, són uns edificis sempre en llocs, són molt cares de mantenir i moltes vegades no generen el que venen, però donen importància a la marca. Correcte, i al final... Perquè després altres tendes en altres centres comercials més normals són les que fan realment el volum. Clar, aquell edifici, em pots imaginar... Clar, aquell edifici, jo hi he estat. Eren 5 plantes i allò devia valdre... Devia valdre molt el lloguer allà, ja us ho dic pels que ens escolten, perquè la zona de Shibuya no és precisament barata en termes de lloguers. Casualment jo m'hi he passat uns quants cops per davant d'aquella botiga, però és el que deia, ara si algú vol visitar-la, doncs no, Inditex va decidir tancar-la perquè va canviar bàsicament la seva estratègia en el país. I actualment, si no estic equivocat, en aquesta ubicació, l'edifici de Bershka ha estat substituït per un centre comercial anomenat Shibuya Zero Gate. Bueno, haig de dir, aquest era el nom de l'edifici, perquè allà els edificis tenen noms. O sigui, no només els carrers, sinó els edificis tenen nom. I aquest era el nom de l'edifici... On estava la botiga de Bershka. Exacte. No només la botiga, perquè resulta, això ens vam enterar dels últims dies, que resulta que a sota de l'edifici hi havia com 2 plantes més on hi havia més coses. I una d'elles era una discoteca. I ens vam enterar com a l'últim dia o així, i vam anar allà a prendre alguna cosa a una discoteca que havíem tingut sempre a sota. T'imagino allà a la botiga com... Sí, no, i que aquí sota hi ha una discoteca. Sí, va ser així. Dic, porto aquí una setmana i m'estàs dient que aquí sota hi ha una discoteca? Sí, i vam anar i hi havia una discoteca allà. Una discoteca no tant de bailoteo, perquè allà no són molt de bailoteo, però sí que són de seure's amb un taburet i beure i xerrar, però sí, hi havia una discoteca allà sota. Sí, de fet, l'Andros té raó en el sentit que l'edifici que ella es diu Shibuya Zero Gate, i pel que tinc entès, ara sembla que està destinat a botigues pop-up, és a dir, alguna marca que vol tenir una botiga allà oberta uns dies, no? Llavors la lloguen, venen una mica, fan una mica de soroll i llavors ve una altra botiga nova completament diferent. A dia d'avui, que jo sàpiga, no hi ha, diguéssim, una gran marca que hagi llogat tot l'edifici. Però bueno, si passeu pel barri de Shibuya, tingueu en compte que no és possible visitar la botiga de Bershka avui en dia. La podeu veure en fotos, si googlegeu a l'Instagram de Diseño Japón. I en tot cas, si algú vol veure les instal·lacions digitals que va fer l'Andros, doncs ja, les podeu veure a les plataformes que us acabo de comentar, que jo crec que us ajudarà a fer-vos una idea de lo gran que era, lo cridanera que era la botiga per fora, perquè abans ho deies, no? Aquest color groc, verd, fluorescent, fluor, no? Que era realment molt intens i que jo crec que en aquell moment reflectia força bé a la marca. No? Com resumiries la teva experiència? La meva experiència al Japó. Clar, va ser interessant perquè vam aprendre moltes coses i és una cultura molt rica i molt, molt interessant de viure. L'altre seria emocionant perquè va ser tota una experiència estar el primer cop allà i recordo les olors, per exemple, saps? El soroll, és una cosa com molt...
que encara a vegades quan vaig a un restaurant japonès, per exemple, i provo un plat i porta, jo què sé, oli de sèsam, encara em venen records emocions d'aquell viatge. Ara m'has fet pensar, clar, tu com a dissenyador i desenvolupador, i estic convençut que quan vas arribar al primer o al segon viatge vas tenir un impacte estètic molt heavy. A nivell de disseny. Tinc molta curiositat per saber què en penses d'això. Quines coses van cridar l'atenció? Clar, és que Japó, per mi, té com dos cares. Té el Japó tradicional, que és una cultura que tots la coneixem, que és molt forta, molt... I després hi ha com el Japó modern, que és tota aquesta estètica que potser ve dels anys 60 cap aquí, tot el rotllo aquest kawaii, manga, tot això és un Japó modern, i xoca perquè, clar, per una banda, el Japó tradicional m'agrada molt, però després aquest altre Japó sí que és curiós, és com divertit, però a estones em xoca molt pejorativament parlant. O sigui, no, a vegades veies el logotip d'una ferreteria, per exemple, o d'una, jo què sé, una fàbrica de cotxes, i potser tenien l'imagotip, era un pollet completament kawaii o un gatet, però com molt ridícul, saps? Que a mi com a dissenyador em xocava molt. Sí, la primera impressió és, ai, quina gràcia, però després quan veus que tots els logos són així, hi ha com aquesta estètica com infantiloide per tot arreu, no m'acabava d'agradar, haig de dir, em xocava una mica. Després hi ha altres coses, les senyals de trànsit, bueno, les senyals, les indicadores, a vegades són com molt divertides. De fet, tinc unes quantes fotos que després et compartiré perquè eren boníssimes. Una cosa que em va xocar, per exemple, van ser les obres. Estaven fent unes obres al carrer i les valles... Sí, les valles que separen... Sí, eren uns conillets roses. Però no era una obra que s'estigués fent en una escola infantil ni res d'això, era una obra enmig del carrer, doncs les valles eren conillets roses. Què foten unes valles de conillets roses? Era molt ridícul. I aquestes coses em xocaven, però no sé... Culturalment et xocava. Sí, no ho acabaves d'entendre. Una societat tan sèria, tan ordenada, tan estricta i tal, i després tenien aquesta cosa infantil que està per tot arreu. I per què creus tu? No ho sé, no ho sé. Que ho tenen, això? Jo tinc certa informació, però prefereixo saber el que en penses tu. De fet, és un tema que jo crec que a Dissenyo Japón un dia el tractarem molt aviat. Crec que és un tema estètic, que és molt, molt propi del país, però m'agradaria saber tu què en penses. Clar, suposo que té alguna a veure amb la seva manera de ser, aquesta que són tan extremament cohibits per algunes coses, per les relacions personals, i no sé, tenen com aquesta part infantil la tenen com molt exterioritzada. És que no ho sé, no t'ho sé explicar ben bé, però deu venir per aquí. Si em permets dir-ho, en un pròxim capítol de Dissenyo Japón buscarem a una persona, a més ja crec que he trobat una persona que domina bastant d'aquest tema, jo en dic masconeses, que és la fusió de mascota japonesa, vale? Ja sé que és molt cutre, però en dic masconeses, no? Del per què, no? Hi ha aquesta cultura, bueno, tu has dit, no? Una cultura kawaii, però que alhora està impregnada en el que és la societat, en coses sèries com pot ser una obra, pot ser, bueno, la policia també té la seva mascota, no? A tot arreu ho pots veure, no? En un altre episodi ho buscarem, aviam si trobem algú que ens pugui donar una mica de llum sobre aquesta estètica. Per acabar, Andros, simplement dir-te moltíssimes gràcies per aquesta xerrada i per aportar el teu coneixement i la teva vivència a Dissenyo Japón. I ja que actualment treballem junts, tant de bo puguem treballar junts al Japó un dia, no? I tant. Moltes gràcies a tu per l'entrevista. I tant, aviam si aconseguim que algun projecte d'aquí, de Feels Like, acabi sortint al Japó. Seria xulo, no? Seria molt guai. Moltes gràcies, Andros. A tu.
Les opinions expressades en aquest podcast són responsabilitat exclusiva dels participants que les emeten i no necessàriament representen el pensament ni la línia editorial de Diseño Japón.